Reivindicar la visió de gènere és dir, reivindicar la meitat de la població que són dones, que a vegades les seves tasques han estat invisibilitzades. En aquest moment les dones, a més de treball, s'han incorporat evidentment al món laboral, però a més fan totes les feines de cura i seguint-les a elles i pensant des d'elles, hem millorat les ciutats de la mateixa manera que pensant en els col·lectius de diversitat funcional hem millorat l'accessibilitat de les ciutats. Hi ha un cert discurs neoliberal que li interessa dir que l'espai públic és perillós i que cal posar càmeres, policies o privatitzar-ho, no? I crec que és un discurs una mica dirigit a això, a que perdem el carrer, no? Jo dic, la violència no està tant al carrer, on hi ha persones que et poden ajudar o ho pots denunciar, o sigui, al carrer se't veu, no? Si t'estan pegant al carrer, la gent et veu que et peguen, però jo dic, és que on s'està produint la violència mortal, la que mata, és dins de les cases. El problema és que les ciutats, més si ja estan construïdes en lògiques d'un urbanisme anterior, és compaginar molts interessos contraposats, molts conflictes. No? Sí, la ciutat és una, jo dic, és com un camp de forces. És a dir, no sé si has estudiat física, que es dibuixen un vector, no? Un vector que va cap a un costat, un altre vector, i després fas el sumatori de vectors, i et queda un resultant que no té res a veure amb les dues trajectòries primeres. Què vull dir? Que tu pots parlar de veïns i comerciants, i després descobreixes que hi ha uns fons voltor, que és un vector força que transforma totalment l'urbanisme perquè buida els barris de veïns i els omple de turistes. La realitat és que els nostres estats i els nostres alcaldes no manen res, perquè hi ha una realitat superior econòmica, que és la que està decidint tot, que és la que mou gent perquè se'n vagin d'un lloc perquè allà hi ha una mina de, un mineral que li interessa, o perquè els interessa fer no sé quina obra, o perquè els interessa, i per tant, bombardejar una ciutat per fer despesa amb armament. Vull dir que les decisions que estan afectant les nostres vides no estan en el poder local. Però això vens a dir que té més capacitat d'incidència un ciutadà que no el polític elegit. Sens dubte, perquè un ciutadà no és partidari, s'assuma a tots els altres ciutadans. El ciutadà veu aliances, el polític veu rivals. El polític vol poder, el ciutadà vol la vida, qualitat de vida.